D'altra banda, aquests dies, com saben, el president Sánchez ha fet i està fent una roda de contactes amb els partits polítics. Una ronda de contactes amb la mirada posada en arribar a acords estatals. Sobre això, si em permeten, voldria remarcar el que hi va dir el president Torra. Si anem cap a un model de justícia social en la que no es retallin els drets dels treballadors, si l'objectiu d'aquests pactes no és la recentralització de competències i de drets, i si anem a un acord que busqui democratitzar aquest estat i no blanquejar el règim del 78, i per tant, si anem a buscar uns pactes en els que Catalunya pugui reclamar també el seu dret a l'autodeterminació, hi serem.